Bon dia a tots i a totes, benvinguts i benvingudes al Festival de Nadal de l'Escola Sant Jordi. És un festival que ja és una tradició de l'escola, cada any el anem fent i crec que cada any ens anem superant, ja ens ho direu quan acabi. Dir-vos que hi ha més de 350 infants implicats en aquest espectacle que aniran passant, entrant i sortint. Per tant, demanem paciència una mica amb els canvis i demanar sobretot que siguem un exemple, sobre quan obrim el taló, sé que ens dona moltes ganes de saludar els nostres nens i nenes, però intenteu contenir-vos perquè ells estan molt nerviosos i si us veuen ja es desconcentren, vale? Recordar tenir els mòbils en silenci o apagats, no fer fotos i vídeos i menys per publicar-los a les xarxes socials, és un tema de drets d'imatge que nosaltres tenim i vosaltres no. El vídeo es publicarà la setmana que ve amb tot, entre els dos dies farem un muntatge i el tindreu publicat. I també una mica de respecte perquè amb els nens ara està la societat increïble, esteu quasi plena i ara els nens que actuaran us veuran a tots i a vegades ens passa que per X motiu heu de marxar. I els últims a actuar, la societat no llueix tant. Per tant, a la mínima que podeu, sisplau, quedeu-vos tot l'espectacle. És una història amb un fil conductor molt xula i esperem que us encanti. Gràcies. Hi havia una vegada un drac que vivia a prop d'un estany. Cada dia, quan es despertava, sortia a la seva cova. Feia una volta pel bosc per buscar menjar i, amb la panxa plena, es remullava amb les aigües per netejar-se i jugar una mica. Quan es feia de nit, però, arribava aquell moment en què el drac estava més neguitós, l'hora d'anar a dormir. La seva cova era molt fosca i li costava dormir-se. Per això recordava la cançó que un dia li van ensenyar els seus pares. Ells sempre li cantaven. Thank you.
el drac aconseguir dormir-se com un tronc cada nit. Semblava que tenia tot el que podia desitjar, una vida tranquil·la, envoltat de natura i en llibertat per fer el que més li vingués de gust. Encara que ell sentia que li faltava alguna cosa, però per més que busqués, no aconseguia saber quina. Una nit, mentre el drac dormia, va aparèixer un dimoni que rondava per allà. S'havia perdut, buscant el camí cap a Maçanet de la Selva, que li havien dit que allà hi feien el pedera i vent més espectacular dels pobles del voltant. I, caminant, caminant, va arribar fins la cova del drac i se la va trobar roncant ben fort. Com i tonca, com et despertaràs si està dormint tan profundament? Thank you.
van fer créixer la seva amistat. Cada vegada sentien més bé i tot i enfadar-se de tant en tant, van anar aprenent a respectar-se i cuidar-se l'un a l'altre. El drac i el dimoni van seguir viatjant pel món, descobrint racons espectaculars i tenint un munt de vivències per acordar. El que feliç em fa recordar tot el que hem viscut junts. Abans de conèixer-te, no sabia que era tenir un amic. I ara no m'imagino què faria sense tu. Ja és tranquil·la, Thank you.
dels més petits, però també les ganes dels més grans per reunir-se i fer bons apats. El drac i el dimoni, fent honor a la seva amistat, van preparar un bon dinar amb escudella de carn, galets i canelons, i van fer una festa per celebrar-ho, tot escoltant les nadales tradicionals que parlen d'àngels, pastors i dimonis. Dimoni, ara et cantaré una cançó que estic segur que no coneixes. Sí, home, això és impossible. Jo me les sé totes. Estic convençut que aquesta no la saps, però t'encantarà. El dimoni havia fet que fos una festa especial plena d'alegria i diversió.
D'ara endavant, el drac ja no viuria mai més un Nadal sense emoció. M'agrada el Nadal i m'encanta que el celebrem plegats. Ja t'ho dic, Monique, que és el que més t'agrada el Nadal. El dimoni estava ben emocionat per arribar a temps al pessebre, però el drac no sentia el mateix. Començava a notar com la nostàlgia del comiat que s'acostava li recorria tot el cos i, de cop, es va sentir molt trist. Estigues tranquil·la, Mel, que la nostra veritat no s'acaba avui, que ens acompanyarem. De ben segur ens tornarem a trobar. I, mentrestant, recorda tot el que hem escoltat.
Pensaven que potser no es tornaríem a trobar, però les ganes de compartir un altre Nadal plegats va fer que l'any següent el dimoni tornés a la cova del drac. Li va explicar que el pessebre vivent va ser tot un èxit. El drac també li va poder ensenyar tots els camins que havia descobert durant l'estiu. I així va ser com any rere any van crear una nova tradició. Cada tardor, quan començava a arribar el fred, el drac i el dimoni es trobaven a la cova prop l'estany per preparar la gran festa Nadal, compartir un bon àpat i cantar les cançons que més els agradava. I des de llavors, el drac sent que ja no li falta res, té la vida que sempre havia desitjat i, el més important, un bon amic amb qui compartir-la. Thank you.
Doncs fins aquí el Festival de Nadal ha estat el regal de l'Escola Sant Jordi per vosaltres. Esperem que us hagi agradat. Agrair que us hagueu estat tot l'espectacle. I bones festes i bon Nadal. Aprofito, perdó, per agrair tant als nens, perquè ho han fet genial, no deixem de ser nens i ho fan com professionals, els mestres, dedicar-hi les hores que hi dediquen, i agrair-ho de veritat de tot cor. Mestres.